Som un grup d'universitats europeus que col·laborem per crear un campus transnacional, integrat i inclusiu. Aurora m'ha atorgat beneficis a nivell personal i professional. A nivell personal, he tingut l'oportunitat no només de millorar les meves interaccions socials, sinó conèixer gent d'altres cultures. En quant a nivell professional, Aurora m'ha donat l'oportunitat també no només de treballar de manera interdisciplinar amb estudiants d'altres graus i màsters, sinó també conèixer com es treballa dins dels projectes europeus. A més, és una oportunitat per generar sinergies i que donin lloc a nous cursos i experiències pels nostres estudiants i que els permetin afrontar els reptes d'alta complexitat de futur que tindran tant a nivell personal com professional. Formar part d'Aurora ens ajudarà a millorar la internacionalització de la institució. Podrem fer mobilitats a qualsevol de les universitats membres. A tot l'alumnat de la URB us convidem a participar d'aquest projecte europeu i que hi aporteu el vostre potencial transformador. És una manera de que la vostra veu sigui escoltada i que creem una comunitat universitària des dels estudiants.